Bona nit. Sant Cugat ha acollit avui el Consell de Governs Locals de Catalunya. Hi han participat prop d'un centenar d'alcaldes i alcaldesses d'arreu del país. A la trobada s'ha manifestat el rebuig de molts ajuntaments a la nova llei d'administracions locals. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament torna a reclamar a l'Agència Catalana de l'Aigua la neteja de les rieres de la ciutat. Des de l'any 2009, l'ACA només ha fet una sola intervenció a Terrassa. El Parlament de Catalunya ha aprovat la nova llei d'horaris comercials que permet obrir dos festius més a l'any. L'Ajuntament i els comerciants hauran de decidir abans de finals de mes els dies d'obertura. Un estudiant de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha guanyat el concurs de disseny del futur SEAT Ibiza. Jan Freixa proposa un disseny amb línies més robustes i elegants. Demà arriba la primera gran cita del waterpolo femení estatal, la Copa de la Reina, que es disputa a Sabadell. El club Natació Terrassa no debutarà fins l'última eliminatòria de quarts de final. Serà contra el Mediterrani. El tècnic Xavi Pérez buscarà l'accés a les semifinals, tot i les baixes d'Alba Sánchez i Lourdes Rubio. Les joves de l'equip, doncs, assumiran galons en aquest partit. La competició masculina de waterpolo està aturada pels compromisos de la selecció espanyola, que ja es troba a Ucraïna per afrontar l'eliminatòria de classificació per l'europeu. En la llista elaborada per Gavi Hernández hi ha el porter del natació, Iñaki Aguilar. I a uns quants quilòmetres d'Ucraïna, a Sochi, Andermir Ambey buscarà a partir de demà acabar entre els 20 primers en la modalitat d'esqueleton en la seva segona participació en uns Jocs Olímpics d'hivern. Fer front comú davant la nova llei d'administracions locals. Aquest és el missatge que s'ha transmès avui per part del Consell de Governs Locals de Catalunya. L'organisme reunit a Sant Cugat ha aprovat presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta normativa. Terrassa s'assuma a l'acord unànim del Consell de Governs Locals de Catalunya de presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, aprovada pel Govern Central i que bàsicament retalla competències als ajuntaments. Ara els plens municipals hauran de ratificar l'acord tal com ho farà l'equip de govern del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa, amb una moció al ple de febrer a la qual també s'hi ha sumat Convergència i Unió. Aquest matí a Sant Cugat els alcaldes han escenificat l'oposició a una llei que qüestiona els serveis municipals i han aprovat interposar un recurs contra el que consideren un excés de control a les administracions locals. Per fer front a aquesta llei, que el que pretén doncs, és treure uns competències, és un atemptat molt greu contra la democràcia, contra la política de proximitat, i pensem doncs, que en aquest moment precisament hauria de ser just a l'inrevés, no? Que els ajuntaments tinguessin més instruments, més capacitat, més finançament per poder donar respostes doncs, als problemes dels nostres ciutadans, que són els que ens trobem cada dia pels carrers i les places de la nostra ciutat. Per tant, doncs, molta confiança doncs, que aquest treball conjunt pugui fer reflexionar el govern del Partit Popular i pugui doncs, fer que aquesta llei pugui ser retirada. En el recurs, els ajuntaments al·leguen que la reforma no respecta uns municipis que formen part de l'estructura de l'Estat, sense subordinacions davant el govern central, i sobretot que discrimina les poblacions de menys de 20.000 habitants davant la resta, deixant-los sense uns serveis mínims. El recurs assegura que es vol degradar els ajuntaments a la simple condició d'un nom. El document també critica que només es tingui en compte el criteri econòmic i no la qualitat per determinar els serveis municipals. El recurs denuncia que es volen recuperar estructures de control de la dictadura de Primo de Rivera o del franquisme, obligant a secretaris i interventors a respondre davant el govern central per damunt dels plens o dels alcaldes. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa ha tornat a demanar a l'ACA la neteja de les rieres de la ciutat. Unes feines que el consistori considera urgents. I és que cal recordar que en els últims 5 anys l'Agència Catalana de l'Aigua ha fet una sola actuació a la nostra ciutat. L'Ajuntament de Terrassa torna a reclamar a l'Agència Catalana de l'Aigua que faci les tasques de manteniment i neteja de les rieres de la ciutat. L'any passat, l'ACA no va fer cap actuació a Terrassa i per aquest 2014 tampoc s'ha previst fer cap treball.
Per aquest motiu, el consistori insisteix a l'organisme, depenent de la Generalitat, que compleixi amb les seves obligacions i competències. En aquesta línia, l'Ajuntament ha demanat de nou a l'agència que faci una valoració de l'estat de les rieres i que inclogui les actuacions que consideri necessàries. Al mateix temps, el govern municipal ha elaborat un informe preliminar on s'apunta que caldria actuar de forma prioritària a la riera del Palau, principalment el seu pas per Can Boada, on cal fer tasques de retirada i neteja d'arbres i vegetació. Una neteja que caldria fer extensiva a alguns trams de la riera de les Arenes. A més, també s'apunta la necessitat de netejar algunes zones de la riera del Palau, el seu pas per la Maurina, la Cogullada, Palau Nord i Can Guitar, o la retirada de vegetació al tram final del torrent de Vallparadís i al llarg del torrent Mitger. Unes actuacions que l'Ajuntament ha recollit en un informe que ja s'ha fet arribar a l'Agència Catalana de l'Aigua. Cal recordar que la ciutat porta anys reclamant a l'ACA diverses actuacions a les lleres de les rieres del municipi. Tot i això, i des de l'any 2009, l'agència només ha fet una intervenció. Va ser el 2012 quan es va realitzar una neteja de vegetació a la riera de Palau, una feina que no es va arribar a completar. Davant la negativa o el silenci de l'ACA als requeriments de l'Ajuntament, el consistori va interposar el passat juliol un recurs contenciós administratiu, un procediment que està en tràmit i trigarà uns mesos a quedar resolt. Més coses. Els comerços podran obrir un total de 10 festius l'any, dos dies més que fins ara. Així ho estipula la nova llei d'horaris comercials, aprovada pel Parlament de Catalunya, una normativa que l'Ajuntament de Terrassa ha valorat positivament. El Parlament de Catalunya ha aprovat la nova llei d'horaris comercials que regula els horaris del sector enfront de la normativa estatal, molt més liberalitzadora. A partir del mes que ve, els dies festius que es podrà obrir passen de 8 a 10 i es passen de les 90 hores setmanals a les 72. L'Ajuntament de Terrassa considera positiva la norma que permet una major protecció al petit i mitjà comerç. Les mesures, en aquest sentit, s'ha de buscar la part positiva, que és allò que regula en contra de la liberalització, que pot ser molt perjudicial, sobretot pel petit comerç, i hem de ser sincers en aquest aspecte. O sigui, el que no podem fer és tenir un doble discurs de, per un costat, estar, diguem-ne, donant suport al comerç de proximitat, i per l'altre també donant suport a les immenses i grans superfícies. En aquest sentit, on hi ha l'economia real a les ciutats, doncs, per percentatge, són els comerços. No? Seran els ajuntaments els que decidiran els dos nous festius en els quals podran obrir els comerços. La regidoria de comerç consensuarà amb les associacions de comerciants la tria d'aquests dos dies. Com a candidats apareixen el dilluns de Festa Major i el diumenge de la Fira Modernista. Legislativament ja permet obrir, vull dir que descartem la Fira Modernista. La possibilitat de Festa Major enguany, la festa cau aquest primer diumenge després de Sant Pere, amb la qual Terrassa celebra la Festa Major, enguany al ser Sant Pere diumenge, ens allarguem una setmana i les rebaixes comencen el dia 1 de juliol, vull dir, no és tant l'inici de rebaixa, no coincideix l'inici de rebaixes amb la Festa Major de la nostra ciutat, però també és un element a analitzar si el dilluns de Festa Major cal o no obrir, no? Amb la nova llei d'horaris comercials, les rebaixes tornen a estar regulades en períodes concrets, com després de Nadal i l'estiu. Els expliquem també que el secretari d'Empresa de la Generalitat ha visitat avui Terrassa. Pere Torres ha ofert una xerrada a la Cambra de Comerç, un acte on ha explicat l'estratègia industrial del govern català per als propers anys. En 6 anys de crisi, el pes de la indústria sobre l'economia catalana ha retrocedit. En aquests moments representa el 19% del producte interior brut. L'objectiu europeu és arribar al 20% al 2020. El secretari d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya, Pere Torres, ha explicat a la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa l'estratègia industrial del govern català aprovada a finals del 2013. Per tant, estem pràcticament en l'objectiu comunitari per l'any 2020. Ara, nosaltres sabem que tenint una tradició industrial tan llarga com la que tenim, no podem aspirar al fet que la indústria tingui un pes del 19% o del 20%. Creiem que a Catalunya hem de recuperar pesos superiors i aquest és l'objectiu que ens hem marcat. Segons Torres, el pes de la indústria sobre el PIB de Catalunya s'hauria de situar en els propers exercicis a l'entorn del 25 o 30%. El secretari d'Empresa i Competitivitat també creu que, a banda de la indústria, l'economia catalana, per ser sòlida i inserir-se en l'economia global, s'hauria de construir sobre 3 altres pilars: la logística, el turisme de qualitat i el coneixement. Sobre la independència de Catalunya, Torres ho té clar. La Unió Europea
perdria sentit si perquè 7 milions i mig de ciutadans europeus decideixen emprendre un camí democràtic cap a la seva llibertat, els expulsés de la Unió Europea. Això mataria la idea d'Europa. I no crec que Europa estigui disposada a suïcidar-se d'aquesta manera. Torres apunta també que la Unió Europea busca solucions a les situacions noves quan es produeixen, no abans, i assegura que la voluntat del poble i les institucions catalanes és encara un procés pactat i pautat per no provocar inestabilitat econòmica. I concentració aquest matí davant els jutjats de Sabadell. Una mostra de suport als treballadors de Panrico, a Santa Perpètua. I és que avui s'ha fet el judici contra el comitè de vaga. Es decidirà si la protesta és legal o no. Una sentència que no arribarà fins dilluns. I és que la jutja del cas esperarà que acabi el procés de mediació demanat per la Generalitat. Les dues parts tenen temps fins dilluns per decidir si s'acullen a la mediació. Avui, treballadors, sindicats i també algunes formacions polítiques s'han defensat la legalitat d'aquesta vaga. Todos los trabajadores y las organizaciones, y de hecho tal y como está presentada, creemos que es una huelga legal. Lo que pasa es que la empresa, pues bueno, ha hecho sus alegaciones, ha intentado, o yo creo que intenta, que la huelga esta legal se convierta en una huelga legal. El miedo que tenemos nosotros es que se politice de tal manera que al final se convierta en una huelga ilegal. Es el problema, es la preocupación nuestra, porque nosotros a todas, tal y como está inscrita y todo, es una huelga legal. Fins a 5 persones s'han mort aquest hivern a Catalunya per incendis a casa seva. Uns accidents que en moltes ocasions es podrien evitar. Per aquest motiu, els bombers s'han impulsat una campanya per tal d'intentar prevenir aquestes situacions. Els bombers aconsellen que si vius en un pis i se t'hi cala foc, has de trucar al 112 i marxar tancant totes les portes darrere teu. Si el foc és en un pis superior, fes el mateix. Però si és per sota teu i l'escala és plena de fum, queda't a casa amb les portes tancades. Els bombers arribaran en uns 20 minuts. El 40% de les víctimes mortals són majors de 65 anys. La campanya fa èmfasi en ells i en els immigrants, que no truquen als bombers o els truquen massa tard. La procedència de molts d'aquests immigrants és de zones, de països on no existeix el cos de bombers, senzillament no hi ha bombers, no? I per tant, ells, les formes de pagar els focs, pues, és fent com aquí al segle XVIII, fer cadenes humanes amb engallades d'aigua. Més consells: no s'ha de manipular la instal·lació elèctrica ni deixar roba damunt d'estufes, i cal tenir cura amb les espelmes perquè la cera calenta pot incendiar la fòrmica. I parlem ara de Back in Auto. La companyia terrassenca formarà professors i també docents de l'àmbit de l'automoció. Per les seves instal·lacions passaran ara professionals de centres públics i concertats d'arreu de Catalunya. L'empresa terrassenca Back in Auto ha estat elegida per la Generalitat per formar tots els professors i docents en actiu de les escoles públiques i concertades de Catalunya. Es pretén posar al dia els enginyers que es dediquen a donar classe d'automoció. Back in Auto està situada a la carretera de Rubí a tocar amb les Fonts i té una àmplia experiència en la formació de professionals del sector, tant a nivell nacional com internacional. A més, porta 3 anys com a empresa capdavantera en la diagnosi electrònica de l'automòbil. Aquest mes ha començat el pla formatiu per a un grup inicial de 31 docents vinguts d'arreu de Catalunya. El curs té una durada de 3 setmanes amb 15 hores de classe i serveix per actualitzar els coneixements tècnics del personal docent. Aquesta és la idea, que Generalitat de Catalunya, doncs, ens ha escollit com a empresa, doncs, com a partner, per així dir-ho d'alguna manera, en formar a tots els docents, tant d'escoles públiques com a escoles concertades. No només en l'àmbit de noves tecnologies, sinó en l'àmbit de lo que és la utilització de les màquines existents en el mercat. L'empresa Back in Auto està activa des de l'any 1996. Durant tot aquest temps ha anat creixent i s'ha consolidat tant en tallers independents de mecànica com en serveis oficials, escoles privades i universitats, entre d'altres sectors, sempre relacionat amb el món de l'automoció. Doncs no deixem encara el món de l'automoció, i és que Jan Freixa ha guanyat el concurs Dissenya't un SEAT, un certamen convocat per aquesta marca d'automòbils i també per la revista Autobild. Tot seguit, els mostrem el disseny creat per aquest jove estudiant del campus de la Politècnica a Terrassa.
El segon concurs, Dissenya tu SEAT, convocat per la marca automobilística i la revista Autobild, ja té guanyador. Jan Freixa, estudiant de 20 anys del grau en Enginyeria de Disseny Industrial i Desenvolupament del Producte, ha estat el guardonat del concurs que té com a objectiu definir com serà la cinquena generació del model de cotxe SEAT. El jurat format per l'equip de disseny de SEAT i membres d'Autobild ha seleccionat la proposta de Freixa entre 230 que s'han presentat al concurs, moltes d'elles de dissenyadors professionals. L'alumne de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de la UPC ha proposat un cotxe esportiu però de línies elegant. Ha introduït canvis en l'anomenada línia de caràcter, un dels trets principals per determinar l'aspecte d'un automòbil. A més, ha plantejat cobrir aquest element tan identificador amb un material plàstic a fi d'aportar més riquesa al conjunt. Entre les modificacions més importants que l'estudiat ha introduït destaca el canvi de la calàndria, la part frontal del cotxe, dotant-la de més profunditat, una alteració del logotip per un tipus de lletra més angulós i horitzontal i un redisseny de la part posterior del vehicle amb unes línies més horitzontals i una finestra molt més ampla que recorda el Seat Ibiza primigeni. Una mica la idea de minimalisme, de deportivitat i tot això optant per un tema més barroc, més ric en detalls i portant diferents idees que bueno, són només formes que canvien, que això de les... Quan ho veus al carrer dius, és molt fàcil, no? Pots fer aquest cotxe és lleig, aquest cotxe no, però realment costa molt fer un cotxe i innovar, realment amb tot el que hi ha és molt difícil. Des de SEAT, Alejandro Mesonero Romanos, director de disseny, considera la proposta molt professional i afirma que a partir del disseny de Jan Freixa es podria construir una maqueta, ja que el seu treball aporta tota la informació necessària. I ara, com cada dia, temps per obrir una finestra d'actualitat esportiva. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que en futbol, amb piscina, waterpolo, femení, sí, masculí, i amb skeleton. Sí, home, Sochi. S'està disputant els Jocs Olímpics d'hivern a la ciutat russa i demà, entre els esportistes catalans que hi prenen part, hem de parlar de l'Ander Milambell, però demà hi ha una cita molt important aquí al costat, a pocs quilòmetres de Sabadell, que és aquesta Copa de la Reina de Waterpolo. Repetir el subcampionat de l'any passat serà difícil. En aquesta nova edició d'aquesta Copa de la Reina, el club en natació Terrassa es conforma en arribar a les semifinals. Això sí, haurà d'eliminar demà el Mediterrani en quarts i sense dues de les seves jugadores, Alba Sánchez i Lourdes Rubio, que estan lesionades. Ha estat una setmana intensa de treball per l'equip femení del Club Natació Terrassa que des del sorteig de la Copa de la Reina només té en ment el Mediterrani. L'eliminatòria de quarts de final d'aquest divendres a les instal·lacions de Can Llong de Sabadell és la seva particular final, ja que les agarenques són conscients que és impossible repetir la proesa de l'any passat quan van acabar subcampiones de la competició. En cas de passar a les semifinals, es trobarien el Club Natació Sabadell, el clar favorit a revalidar el títol. Tot i que es preveu una eliminatòria equilibrada, el tècnic Xavi Pérez ja s'ha encarregat de traspassar la pressió al seu rival. Jo crec que elles són l'equip favorit per aquest partit. Nosaltres els intentarem plantar tota la cara que puguem, aguantar amb el que tinguem, amb les ganes, amb la força, amb l'il·lusió, amb l'empenta que té sempre aquest equip, intentarem passar-los per sobre sabent que és un partit molt difícil. El partit contra el Mèdic i casa no vam acabar de jugar bé, a més era un dia de cada dia que veníem cansades i bueno, tenim ganes. Nosaltres ens fixem en el partit de divendres i jugar, que tenim moltes il·lusions. Després, si guanyem, ja plantejarem el partit contra el Sabadell, però divendres és com una final per nosaltres. La victòria del Mediterrani en Lliga fa unes setmanes a l'àrea olímpica és el precedent més recent entre tots dos equips. El Natació té clar que s'han de polir detalls si es vol accedir a semifinals. A nivell de joc estem equilibrats i el que tingui més intensitat a l'hora de defensar, a l'hora de sortir a la contra, a l'hora de buscar aquests llançaments, el que tingui més en sèrie, estigui més ficat dins del partit, crec que és el que s'ha d'endurar. Per afrontar la Copa, l'entrenador del Club Natació Terrassa tindrà baixes molt sensibles. Lourdes Rubio, que es va trencar un dit en el darrer partit de Lliga, queda descartada. Una absència molt significativa en la posició de defensora de boia. En atac, Alba Sánchez arrossega una tendinitis al colze i s'ha decidit no forçar la seva participació. La bona notícia és la recuperació d'Anna Roldán. Ella, com la resta de les joves de l'equip, hauran d'atibar del carro. Clar, aquests partits elles ja es veuen obligades a jugar perquè no hi ha canvis i també han d'aprofitar i tenen l'oportunitat per demostrar tot el que entrenen cada dia amb nosaltres i posar en pràctica també i evolucionar com a jugadores.
El partit contra el Mediterrani és l'últim de l'eliminatòria de quarts, aquest divendres a 8:45 del vespre. No deixem el waterpolo. El porter del club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar, ha estat convocat per jugar contra Ucraïna aquest dissabte. L'objectiu del combinat espanyol és classificar-se pel torneig més important de l'any, l'europeu, i millorar la imatge de les seves darreres participacions. El porter del club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar, ha estat inclòs en la convocatòria definitiva de la selecció espanyola de waterpolo, que el proper dissabte disputarà a Ucraïna el partit d'anada de l'eliminatòria classificatòria per l'europeu. La llista facilitada pel nou seleccionador, Gavi Hernández, la formen 13 jugadors, sent l'Atlètic Barceloneta qui n'aporta més, amb un total de 6. La selecció ja ha viatjat aquest dijous cap a Ucraïna, després de finalitzar aquest dimecres el seu estatge al CAR de Sant Cugat, on ha disputat diferents partits amistosos amb França. Està clar que l'objectiu del combinat espanyol és classificar-se per al torneig més important de l'any i millorar la imatge de les seves darreres participacions. L'últim cop que Espanya va estar al podi va ser a l'Europeu de Belgrat del 2006. El primer objectiu està clar, és la classificació per l'Europeu, que juguem aquest cap de setmana contra Ucrània, i després arribar a l'Europeu amb la màxima il·lusió i ganes per estar al més a dalt possible. Són sensacions molt bones, molt positives i molt il·lusionats amb aquest nou projecte. Tot i que la llista d'Hernández no presenta gaire novetats, està clar que el nou seleccionador deixa la porta oberta a l'entrada d'altres jugadors. Acabem de començar, hem de veure jugadors, la selecció s'ha de nutrir dels millors i ha de crear una competitivitat, però no hi haurà cap revolució. Compto amb tots aquests jugadors que em demostrin durant la Lliga Nacional que tenen ambició, que tenen espírit, que no s'enfonsen per res, i bé, comptem amb un número inicialment de 20 jugadors i ara som 13 i anirem provant jugadors. Espanya és favorita en aquesta eliminatòria davant d'Ucraïna, una selecció que fa temps que no està en la primera línia internacional. El partit de tornada es disputarà l'1 de març. Deixem el waterpolo, parlem de futbol. El Terrassa haurà de treballar de valent si vol accedir a la zona de play-off d'ascens. La darrera derrota davant del Rubí complica les coses a l'equip de Miqui Carrillo, que no ha tret bons resultats contra els seus principals rivals en la lluita per pujar de categoria. El Terrassa viu amb la pressió d'aconseguir pujar de categoria, un objectiu que arrossega des que va perdre la condició d'equip de segona B la temporada 2009-2010. De les tres temporades que fa que viu a tercera, la passada és en la que va aconseguir apropar-se més a l'objectiu de l'anhelat ascens, però se'n va quedar a les portes. I tal com pinten les coses enguany, l'equip haurà de treballar molt per aconseguir entrar en la promoció d'ascens. No és cap novetat que l'equip de Miqui Carrillo no acaba de carburar, si bé abans de la derrota contra el Rubí semblava que havia demostrat una recuperació en el seu joc. La realitat, però, s'ha tornat a imposar. De fet, l'equip agarenc ha jugat 7 partits contra equips classificats en les 5 primeres posicions i només n'ha guanyat un. Unes xifres que demostren que alguna cosa no funciona i per la qual Carrillo encara no ha trobat la solució. En les 24 jornades disputades, l'equip ha aconseguit 11 victòries, 6 empats i 7 derrotes, cosa que li ha permès sumar 39 punts, els mateixos que el Sant Feliuenc, i el situa en 7è a la taula a 5 punts de la promoció. La derrota d'aquest cap de setmana allunya el Terrassa de forma notable del seu objectiu, tenint en compte la condició de rival directe del Rubí. Ser junt amb l'Escó l'equip que menys derrotes ha cedit a casa tampoc va valer al conjunt de Carrillo, que de no millorar els dèficits col·lectius i individuals que té actualment, li serà molt complicat entrar en la zona de play-off. Els Jocs Olímpics d'hivern de Sochi ja fa uns dies que han donat el seu tret de sortida en la participació d'una bona representació d'esportistes catalans. Aquest divendres a la tarda és el torn d'Ander Mirambell. Pel pilot d'Skeleton, resident a Terrassa, serà la seva segona participació en uns Jocs Olímpics després dels de Vancouver. Mirambell sortirà en la posició número 25 dels 27 participants. Durant aquesta setmana, el català s'ha entrenat pel circuit de 1.500 metres de recorregut i que molts dels seus participants l'han qualificat de molt tècnic. Mirambell, que va finalitzar en 24a posició en la seva primera participació en uns Jocs, busca a Sochi acabar entre els 20 primers. Doncs molta sort per l'Ander Mirambell en aquest descens que farà demà a la tarda
i molta sort pel Natació Terrassa, que té una important cita demà a 8:45 a Sabadell. Doncs que així sigui, que tingui molta sort, i tot això ho explicarem aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, gràcies i fins demà. Vinga, fins demà. Adéu. I avui acabarem l'informatiu amb l'exposició que es pot veure aquests dies a l'espai GEDART. Es tracta de la mostra Esclat de colors, un recull de pintures de l'artista Neus Roig. Amb les seves obres i també amb la música de Radiohead arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal també. Ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansi.